I d'un dels jugadors que espera sortir i tenir un 2016 més positiu que el 2015 és Fofo. L'entrenador del Tenerife, Pep Lluís Martí, ha demanat la contractació del mitjapunta com a regal de Reis. Fofo i Martí van compartir vestidor l'any passat com a futbolistes del Mallorca. Aquesta temporada, l'aportació de Fofo al Mallorca és residual, tot i que en Pepe Gálvez ha deixat enrere la discriminació que patia amb el Xavi Ferrer. Ha jugat 87 minuts en aquesta lliga i no ha marcat cap gol. Nombres molt dolents per a un dels futbolistes més ben pagats de la plantilla.